Doncs la nova caldera de biomassa, que s'ha instal·lat tot just doncs, ara fa pocs mesos, dona servei al complex municipal, que és un equipament doncs, on hi ha una piscina municipal, on hi ha una sala de fitness, hi ha classes dirigides, i a més també dona servei a un altre equipament que està enganxat, que és el pavelló municipal de Glella. I per tant, doncs, aquesta caldera dona servei als dos equipaments. Com a mínim sabem que hi haurà un estalvi de 30.000 euros i aquest estalvi pot ser molt major per la pujada dels preus dels combustibles. Òbviament això és la vessant econòmica, però també doncs, molt important doncs, tota la vessant també de participar doncs, en el manteniment del clima, el manteniment doncs, òbviament de la responsabilitat mediambiental, que tot això doncs, és un circuit, un procés que farà que no només estiguem participant d'evitar doncs, un canvi climàtic, sinó doncs, també de mantenir els nostres boscos en millor estat que actualment. És una mentalitat doncs, transversal que afecta moltes àrees i que al cap i la fi doncs, ens convida o ens impacta a tots a participar-hi d'aquesta transformació verda que dèiem.